pensat per donar protecció al mosso a la seva feina. Està pensat per moments puntuals, hi ha un atracament a tal lloc, t'arriba per emissora, que no acostumes així, llavors et dona temps a posar-te l'armilla, tallar la carretera i tu estàs protegit. Diu, no acostuma a ser així, doncs com acostuma a ser? Miri, posaré casos. El del Ferran és el més que avui estem veient en persona. T'avisen del que sembla una violència domèstica, o que hi ha una baralla, se senten crits, tu vas cap allà, que ens passa molt sovint, i es va trobar una altra història. Fa poc, companys de Ciutat Vella que portaven un requeriment judicial a un pis, un tràmit administratiu, perquè m'entengui, quan van obrir la porta, el que havia dins es pensava que l'anaven a detindre i directament els van canyonar amb la pistola. No portaven l'armilla del vehicle. Si tu portes aquesta sota, ja vas protegit. Aquest és el problema. I el problema és que el Departament d'Interior no és conscient, o si és conscient, no vol ser-ho, que estem treballant... Vostès se senten desprotegits? Absolutament. Una altra pregunta, perdó. Hi ha algun altre cos policial que porti permanentment aquestes armilles ja a l'hora de treballar? L'Arxanxa. L'Arxanxa porta Només aquestes l'Arxanxa. armilles? Perquè, per entendre'ns, sí que són més lleugeres, però quin preu té una armilla? O sigui, la que s'ha comprat al Ferran, més o menys, quin preu té? 600 euros. I se l'ha pagat de la seva butxaca? Clar, si se'n compressin moltes, també sortirien més barates. Clar, llavors, Interior, en aquest moment de crisi, creieu que pot comprar armilles per tots els Mossos d'Esquadra a 600 euros? És que el problema és que si entrem en aquest debat al moment de crisi, clar, què ha fet el govern? Directament està atacant sanitat, estan tancant CAPs. Et dona la sensació, ja no diem el missatge del conseller d'Economia, que si ens traurà la paga, que si et dona la sensació que no pots demanar res de res, que no hi ha diners per res i no es pot fer res. Clar, és el que deu pensar molta gent, per això li pregunto. Clar, però el nostre missatge, i perdó que sigui contundent amb això, és que el primer euro que entri de pressupostos del 2012 sigui per armilles. Per tant, el que vostès plantejarien és que el que s'ha invertit en un tipus d'armilles, que els fets estan demostrant, segons el seu parer i la seva opinió, que treballen en el dia a dia en el cos dels Mossos, que no està sent prou eficient per la feina que desenvolupen, que aquestes inversions que es fan amb aquestes armilles, que tenen el cotxe, que vostè li va petita o que l'altre no és la seva mida, que sigui per invertir en aquest tipus d'armilles interiors, individualitzades, amb la talla de cada un. Seria comparable la despesa que suposa un tipus d'armilla com aquesta per cadascú i la que tenen vostès al vehicle? El que passa que jo crec que no podem caure en aquest parany. Vostès no volen entrar en el debat de pressupost. És que no hi podem caure, perquè, per exemple... La pregunta més concreta és, el que tenim sobre la taula és un debat de pressupost? És a dir, no hi ha ningú que des de la Conselleria no vulgui aquestes armilles, però en aquests moments no se les podem permetre? Però és que jo crec que no és un debat de pressupost. No, doncs què és? Un debat de què? Aquí hi ha que veure dos apartats. D'acord que el departament té de comprar les armilles, però hi ha una altra cosa, també hi ha unes despeses en cas de lesions. Vull dir, tenim que recordar que el tema de Lleida va costar 2 milions d'euros. O sigui, les indemnitzacions que s'han de pagar els Mossos que resulten ferits després d'un tiroteig. I nosaltres, des de l'associació que portem en el Ferran i en el Lluís, és possible que, seguint la pauta de la sentència del Suprem del tema de Lleida, estiguem parlant sobre quasi 1 milió d'euros. D'indemnització que cobrarien? Llavors, clar, o comprem armilles o paguem indemnitzacions. Això és així. Per tant, no és un tema de pressupost. No, jo entenc que no, perquè a més jo crec que la vida del mosso està per davant del pressupost. La vida de qualsevol persona, exacte. Perquè a més el mosso actua per salvar una vida. Al Ferran potser li hagués pogut passar pitjor del que li va passar. Perquè aquesta armilla és més còmoda, però és més segura que l'altra? Sí, són iguals. En cas que et dispari? El tema és que et dona protecció des que comences fins que acabes. Nosaltres, quan tenim incidents, sobretot, quan t'acostumen a disparar, acostuma a ser traïdoria. És a dir, el cas del Ferran, entra en un pis, el disparen tal com entra. El company que he explicat abans anava amb un requeriment, directament el van encanyonar i només la sort va fer... El tema està que tu tens que portar sota des del principi. L'altre és que és un altre concepte. Vagin vestits d'uniforme o sense uniforme, de paisà i com sigui. D'aquesta manera vostès se sentirien molt... Perquè la gent es faci una idea, és com si una empresa et dona un cotxe per anar a treballar i no posa cinturó de seguretat. Llavors et diu, vés, i tu aniràs... Escolta, si tinc un accident o alguna cosa, bueno, tu vés, ja ho veurem, no? Doncs és el mateix. Avui en dia anar a patrullar sense armilles com no portar cinturó al cotxe. I hi ha una altra cosa, i és que en el moment en què no portes una armilla que et fa sentir molt més protegit, en el moment d'actuar, l'actuació potser també podria ser més prudent. Si vostè va amb això, entra i va directe amb ells, a enganxar-los, a enxampar-los. Si va sense això, no es frenarà una mica més? No s'ho repensarà? S'està posant en joc la seva vida, també. Jo crec que en general el mosso el que vol és seguretat. Sentir-se protegit... Per ell i pels altres, lògicament. Sentir-se, diguem, que respondrà al departament en qualsevol moment.
Vull dir, jo crec que no hi pensa a l'hora d'actuar. Perquè hi ha més armes de foc ara al carrer, perquè precisament el dia que vaig fer l'entrevista al Ferran, ell m'explicava que el primer dia que va tornar a treballar es va trobar que va haver d'anar a un atracament amb arma de foc. Ell està a l'Eixample, ens trobem que a Barcelona cada dia hi ha atracaments amb armes de foc? Bé, nosaltres, dins de la reivindicació que fem d'armilles, una de les coses que estem fent i que no és la nostra feina i tampoc ens agrada, però crec que hem de fer perquè la gent sigui conscient, és dir públicament el que de veritat hi ha al carrer. Els atracaments amb armes de foc que hi ha. Quants n'hi ha? A Barcelona pots trobar tranquil·lament 2 o 3 al dia, en picos de dies que hi ha 4 o 5. I d'aquests 2 o 3, quan vostès surten de la comissaria i van a atendre aquesta emergència, quantes vegades s'esperen vostès que això pot acabar amb una arma de foc i disparant? Sempre, per precaució, tu vas sempre amb la previsió de que pugui passar. Després te'l trobaràs o no, anirà armat o no. S'estan trobant que darrerament hi ha, diguem, més atracaments o delictes amb armes de foc que fa uns anys? No és que hagin ara més que fa uns anys, sinó que els darrers 4 o 5 anys ha hagut un augment molt important i que dia a dia, i a nivell de Mossos estem tenint sustos, com els que he explicat, que t'acaben encanyonant fa poc a la comissaria d'Horta exactament igual. Una persecució, una persona que estaven identificant va donar una patada a un mosso, va sortir corrents, el mosso darrere, i de cop i volta s'atura, treu un revòlver, va encanyonar el mosso i va disparar. Al carrer? Al carrer. La sort, i era una arma real, la sort és que es va sentir el clic-clic, no estava municionada. Però el susto que es va endur el mosso, o sigui, el perill que va córrer en aquell moment... Quan el mosso sent el clic-clic ja sent que no està preparada per disparar, ja ho detecta, només amb el clic-clic, amb la preparació de l'arma? Bueno, ell va notar que no havia, evidentment, que no havia l'impacte. I amb el clic-clic, doncs que no estava municionada perquè semblava que... No, perdó, em pensava que deia que quan va preparar l'arma ja va veure, ja va sentir... No, va ser posterior, val, d'acord, d'acord. Que va fer l'intenció de disparar, no va disparar. Però és que dia a dia tenim aquests sustos. I arriba un moment que estem cansats de dir-ho, no volem un altre cas Ferran, no volem que torni a passar alguna cosa així, i farem el que faci falta fins que aconseguim la seguida. Nosaltres, des de l'associació, el que estem intentant és, a part de portar la defensa del Ferran, que és el que ens interessa, l'acusació particular, la porten els lletrats de l'associació, és que ells se sentin protegits, informats a tota hora. Jo la versió del Ferran l'he sentida infinitat de vegades, perquè li fas repetir, perquè te la torno a explicar. És molt colpidora. La del Lluís també, el Lluís és més nou en el cos, per tant motiu també està bastant afectat. El fet de reviure el judici els afecta bastant, per això el motiu no donar la cara, i el que intentem és que ells se sentin ressalits amb el seu, si tenen que cobrar indemnitzacions les cobrin, i paral·lelament el que està fent l'associació és intentar negociar fins als màxims extrems amb el departament. El departament, de moment, està disposat a fer un pas endavant a favor d'aquesta... Exacte, és que escolta el que diu el cos de... sobretot els Mossos d'Esquadra, diuen que el debat no està tancat, però que consideren ells sí que les armilles que tenen exteriors els Mossos d'Esquadra són més segures que les interiors, que entenen que són poc còmodes, però que són més segures. Deixeu-me dir que el Ferran, que he dit que ha tornat a la feina, ha tornat, com dèiem, amb més de 50 perdigons al cos. Ara veurem unes fotografies que li van fer pocs dies després de quan va passar tot, en què es veu, aquí ho veieu, aquest és el Ferran, tots els impactes de perdigons que li van quedar en el cos. La línia vermella seria... I això no li impedeix treballar? La línia vermella seria el que... No li impedeix treballar, perquè Déu-n'hi-do, treballar així. No, però hi ha una cosa molt curiosa, segons el fiscal, té l'alta per curació. Vull dir, mai estarà curat. Mai estarà curat. Però és que a part d'aquests impactes en té més, que són els braços. Per què no se li poden extreure aquests impactes? Perquè estan profunds, perquè el disparo va ser molt proper. Té perdigons dintre el fetge... Però deu tenir dolor... No, bueno, ara ens va dir ell ja fa dies que m'ho diu, que estem mirant amb els pets com ho fem, ell no se sent com abans. Ell, quan fa exercici, que és una persona molt forta... Se sent fatigat. Cansat, l'altre dia no podia baixar l'escala... Vull dir, que pot haver conseqüències a llarg plaç. Vull dir, pot haver-hi intoxicació per plom, no ho sabem. Clar, perquè els perdigons hi van alliberant plom, en té molts, com ella ha explicat, en parts vitals del seu cos, el ronyó, el pulmó, però els metges diuen que és més perillós treure-li... No es poden treure. Quants Mossos d'Esquadra estan comprant en aquests moments a nivell particular aquestes armilles? La gent que està al carrer, molts. Estem parlant de quines xifres? Sobretot els que viuen, els que treballen... Més de la meitat del cos dels Mossos? A l'àrea metropolitana tothom és conscient d'aquesta realitat i tenen por i se l'acaben comprant. 600 euros val cada armilla interior. Molt bé, gràcies per haver-nos acompanyat i per donar-nos a conèixer també aquesta realitat més interior del seu cos, del cos dels Mossos d'Esquadra. 1:15